Hola, bé, avui ja hem obert la quinta compostadora. Mireu que ja en un dia només hem cobert vora la quarta part, això després baixa. És a dir, ho estem fent prou bé. En esta estem fent una altra prova, que és deixar les bosses compostables obertes, per supost, i traguem tot el que hi ha dins, però les estem deixant ahí dins. A veure què passa. En tota aquesta compostadora anem a fer això. Vos vull demanar un favor, mireu. Les mascaretes, les compreses, espanyals de gent major o gent xicoteta. Això no es pot compostar. No té sentit tirar-ho ahí. Jo sé que no es fa en cap mala idea, que és simplement per desconeixement, però la veritat retrasa el treball. Avui encara no hi ha problema. Avui hem fet al voltant de 100 quilos, que és rècord del món mundial. Però a poc a poc, conforme anem rebent més recursos, més residus, no anem a tindre aquesta capacitat de fer això. Tingueu en compte que nosaltres obrim bolsa per bolsa, una a una. Entonces, hem d'intentar cadascú en la nostra capacitat que el contingut de la bolsa sigui el més adequat possible. La veritat és que en un 90% està tot perfecte. En aquest cas, ha sigut estos casos. Avui ha sigut una miqueta més cridaner. Habitualment ixen dos cosetes, però sí que vull transmetre-vos que intenteu seguir una miqueta les instruccions que fica en la web, albarcircular.org. Ahí, i de fet, les persones que esteu abocant el FEM a este contenedor xicotet i no esteu apuntades ahí, esteu apuntats a l'Ajuntament, vos agraïs que s'apunteu ahí. Per què? Perquè estem medint-lo. Estem medint-lo per a medir, per a veure si realment d'ací un temps quin és el valor que hem creat, per veure que realment l'esforç que està fent el poble per compostar els seus residus orgànics val la pena. Si no s'apunteu no podem medir-ho. Bé, gràcies perquè ho estem fent molt bé, molt bé. I si alguna vol sumar-se a tirar el FEM, així estem.